Radio Primavera Sound. Powered by SEAT. Crec que és el primer cop que estalquejo un convidat després d'haver gravat el programa. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Paula, bon dia. Bon dia, Clàudia. Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona nit. Bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. Tant se val quan escolteu això, perquè el que trobareu en aquest programa és molta xerrameca, però hem de dir que a part de parlar, en aquest programa també valorem molt que les coses passin. I això vol dir que també valorem molt a la gent que fa que les coses passin. La vida és molt estranya i sovint ens queden gravades anècdotes que poden semblar una tonteria, però jo recordo fa uns 10 anys, quan estava molt a dins de Flickr, perquè volia ser fotògrafa, que allà, voltant per comptes i veient sèries de fotografies, vaig veure un projecte d'una tia que feia imatges rotllo amb cossos amb ferides i marques d'operacions, de mals, etc. Però que era com molt maco, d'una bellesa doncs, molt, molt forta. I em va quedar marcat un comentari que vaig llegir que comentava una persona random que li deia a la fotògrafa "Thanks God someone is doing this", no? Gràcies a Déu que algú està fent això. Llavors serà un comentari xorra, una frase enmig de tot el batibull d'internet, però a mi em va impactar molt perquè em va semblar molt profund i molt important i vaig pensar que era un dels millors comentaris que et podien fer realment, no? Gràcies a Déu que algú com tu està fent una cosa com aquesta. Sovint em trobo gent a la vida a qui miro i penso gràcies per estar fent això i personalment penso que és una de les coses més boniques que puc pensar d'algú. Avui a l'estudi de Ràdio Primavera Sound també tenim una persona d'aquestes que fa coses i que de fet les fa sota un segell que té una web de la Fundació.cat. Mireu que ben lligat. La casa dels catalanoparlants a internet. Estic parlant de Loop i de la seva web loop.cat, amb dues U's, Loop. I si no sabeu què és, ara ho descobrireu. Comencem. Paula, quina és l'última persona que has estalquejat? Doncs mira, jo crec que és una persona que jo personalment tinc la sensació que viu apassionadament i que a més treballa superprofessionalment, que jo crec que segurament és el millor dels combos. L'estalquejada a la cara. Mary Lane, què tal? Com estàs? Molt contenta d'estar aquí. És com molt raro, perquè jo ho sento cada dia, cada setmana a casa i ara de cop estic aquí, no? Sentint les intros i aquestes coses. Bueno, com el meme aquell del podcast, no? Què sents quan escoltes un podcast i és el noi aquell menjant un gelat? És igual, és que explicar memes sempre surt malament, és igual. És molt complicat explicar memes. Sí. Mary, tu treballes a Loop, que ara ho ha dit la Clàudia. Loop és una discogràfica, un segell discogràfic que actua sobretot aquí a Catalunya, o no sé si únicament aquí a Catalunya, no? No, hem fet coses per tot el món, de fet. Vale. I tu ets mànager de gent com els tiets, que a nosaltres ens encanten, de fet, hi anirem al concert. Bueno, estem enamorades d'ell. Allà estarem. Sí, estem vivint. Però també porta gent com la Paula, no? La Paula Jornet, o l'Enais, que a mi m'encanta també. Sí. Què vol dir ser mànager? Explica una mica, perquè potser és com una cosa que la gent... sí, mànager, i no sabem ben bé què feu els mànagers. Apaguem molts focs. Directament el que fem és això, apaguem molts focs. Un mànager al final... És que passa una cosa, que en aquest país el mànager fa una mica de tot, no? Però si surts d'aquí... Per exemple, a la indústria musical anglesa hi ha qui fa de mànager, qui fa de booker, qui fa... no? Però en el meu cas, que tot queda en un, doncs ho faig tot. Busco els concerts dels artistes, els hi tanco les entrevistes i els acompanyo una mica en el seu camí, en el seu creixement artístic, diguem, i de reconeixement. Clar, i quina relació tens tu amb els artistes? Perquè entenc que si és així ha de ser intensa. Molt intensa, sí. A més, a mi sóc una persona molt apassionada i llavors si treballo amb algú m'agrada molt com que estar allà i que se sentin cuidats, no? I que puguin comptar amb mi per qualsevol cosa que necessitin. Llavors s'estableix com una connexió molt bonica que passa una mica del professional, no? I llavors hi ha una part personal que
castellà també, que quan tenen un problema de qualsevol tipus, doncs moltes vegades també recorren a mi, perquè també té un impacte després amb la seva carrera professional, òbviament, però és una relació molt intensa i molt completa. Sí. És que una de les coses que a mi em venia de gust parlar amb tu, perquè jo ho he viscut com des de l'altra banda, és que els mànagers també heu d'estar en contacte no només amb els artistes, sinó amb tota l'altra gent que vol estar en contacte amb els artistes. Jo, per exemple, com a periodista, que he fet coses de cultura i que he cobert cultura, estic en contacte o he estat en contacte amb mànagers per segons què, no? Per si vull una entrevista, doncs molts cops parlo amb un mànager o tal. I llavors, en el teu cas, jo és una cosa que t'agraeixo sempre profundament i com en privat i ara també en públic, de que és superfàcil treballar amb tu i que poses les coses fàcils als periodistes, que és una cosa que no sempre passa i que hi ha gent que, no només managers, però gent que porta premsa d'artistes o de qualsevol altra cosa, que sembla que els periodistes molestem. I és com, bueno, és que pot ser una relació d'intercanvi on tots dos hi guanyem, saps? I penso, també has de, com de gestionar tot això que no té a veure només amb la música com a tal. Clar, sí, però és que jo... Hi ha molta gent que m'ho diu, és molt fàcil treballar amb tu, és com tot molt ràpid, no sé què, però és que jo no entenc treballar de cap altra manera, no? Al final, vull dir, tots estem al mateix vaixell i perquè passin coses, s'han de fer coses. Llavors, si un periodista o un programador, el que sigui, em demana un artista, doncs, òbviament, jo li posaré les coses superfàcils per entendre'ns i perquè sigui una cosa àgil i que surti endavant, no? I no complicar-nos la vida. Sempre ho dic, és que la vida ja és prou complicada, anem a fer les coses fàcils. Crec que és una molt bona actitud a l'hora de treballar. Sí. Clar. És que ara semblarà com que ens mirem molt al malic els periodistes, però és que em ve molt de gust preguntar-te això, perquè vull saber com se'ns percep els periodistes des de la indústria, en aquest cas musical, perquè jo tinc la sensació que molts cops els periodistes és com, no li vull concedir una entrevista a un mitjà ara en concret perquè sé que em traurà un titular que no vull, o perquè potser no vull que se sàpiga una cosa que ens estem guardant i que està embargada, no sé què. O sigui, com que segons com sembla que molestem i sembla que cada cop que algú ens concedeix una entrevista ens està fent un favor, quan en realitat hi ha gent que està de promo i que també, o sigui, que podem ser amics els periodistes, saps? Sí, jo no penso en els periodistes com algú que vingui a treure un titular a algun artista o el que sigui. Com que tu ho fas fàcil, és com que tinc la sensació que també té a veure amb això, amb com percep... Sí. No sé, sí que és veritat que hi ha mitjans que cada mitjà té una mica la seva manera de fer i saps que hi ha mitjans que potser li buscaran més les pessigolles a l'artista que entrevisten, no? Però més enllà d'això, vull dir, jo no percebo els periodistes musicals com, no sé, al final és que per mi són superimportants, no? Perquè al final són els altaveus i jo que treballo amb artistes emergents, per mi són una peça super bàsica i clau pel desenvolupament artístic dels meus artistes. Llavors, al contrari, jo agraeixo i, de fet, soc molt partidària de dir als meus artistes quan comencen a agafar certa volada, de que quan ja comences a treure una mica el cap, no? I et ve un mitjà molt petit, fes-ho. Ja sé que a vegades fa mandra, no? Perquè és com... Però s'han d'agrair aquestes coses, no? Òbviament, si estàs molt amunt és una altra història, però si encara estàs en aquell camí de que la gent t'ha d'anar coneixent, fes-ho, s'ha de ser agraït, no? Perquè al final, quan no eres ningú, aquests mitjans són els primers que et donen veu. És que això anava a dir, com que justament els mitjans culturals acostumen a ser com el més humà que et puguis trobar dins del periodisme, no? Vull dir, normalment t'ho faran maco, t'ho faran bé, perquè també tenen bona fe, vull dir, no és, no sé, jo crec que altres àmbits del periodisme són molt més agressius que el musical, sí, saps? I que en el periodisme cultural també costa bastant trobar males ressenyes molt afilades, saps? Si hi ha un disc que no t'agrada, senzillament no se'n parla. Que això també, sí, que això també és un problema, perquè llavors la crítica no existeix, clar, saps? I llavors, però bueno, jo crec que quan un artista és bo és positiu, perquè llavors tothom ho tracta amb el carinyo que es mereix. Sí. I, per exemple, tu que portes artistes emergents, sobretot, quan hi ha artistes que han començat a despuntar, com per exemple els Tiets, potser, no? O quin seria de Loop? Sí, ara mateix els Tiets, sí. La Paula en el seu moment per estar parada, però dels que estan ara en actiu, els Tiets, ara mateix. Sí. I com canvia la manera de treballar amb ells quan ho peten més que quan estan començant o no ho peten tant? De la manera de treballar, pròpiament, no canvia massa res, però a nivell personal sí que m'agrada cuidar-los una mica més, perquè quan tenen més feina, més cansats estan, més estressats estan, no? Tot pesa una mica més, s'ha d'anar una mica més amb compte, amb això, justament, amb depèn què es diu, depèn què no es diu. Llavors m'agrada com cuidar-los una mica més i... Bueno, que se sentin cuidats sobretot perquè sé que és molt cansat. Per exemple, els Tiets ara mateix estan acabant una gira de molts concerts, d'un estiu molt carregat de concerts i estem pensant en la gira següent i clar, els pobres estan apuradillos, no, ja? I llavors m'agrada cuidar-los una mica i tenir-los molt en compte. Al final jo com a manager treballo molt
tenint molt en compte l'artista, en el sentit de que jo mai tanco un concert sense que l'artista em digui ok, no tanco mai una entrevista sense que l'artista em digui ok, no? Que a vegades em truca gent i és com, he de parlar amb l'artista, no? Primer ho he de consultar amb ell, i potser això és una cosa que et xoca perquè segurament hi ha molts mànagers que tiren pel dret i ja està, no? Però a mi m'agrada que Però l'artista... també tu, el tipus d'artistes que tens, són artistes que en realitat, o sigui, fan música però en realitat doncs, tenen altres feines i tot, o es dediquen ben bé a la música? Hi ha de tot. Clar, els tiets, per exemple, es dediquen a la música al 100%, la Paula és actriu, a part de músic, i hi ha altres que sí que tenen altres feines que no tenen res a veure, i altres que simplement es dediquen com a fer música i Perquè, i clar, a tampoc ha créixer. de ser el mateix, no? A l'hora de tractar amb ells, saber No. que hi ha gent que doncs, potser està o té uns estudis o està fent una feina i que això ho fan les seves hores lliures o quan pot, o quan... que no passa algú que s'hi dedica completament. Clar, és molt diferent, però sobretot ja des de l'inici de plantejar una carrera, no? Perquè Clar. al final, si tu et dediques a això i tens tot el temps del món per dedicar-te a la teva carrera i treballar molt, serà també molt més fàcil que passin coses perquè tens tota la disposició i la disponibilitat del món, no? per fer entrevistes, per fer concerts. Clar, a vegades passa que si un artista quan comença necessita picar molta pedra i fer moltes cosetes. Llavors, clar, si ja comences a posar pedres aquests primers passos perquè no tens temps o perquè la feina tal o és més difícil de que passin coses. Puc fer una pregunta molt logística? Sí. Tu què fas? Els convoques per Google Calendar? En plan, com funciona? Perquè ara m'estava imaginant, clar, tu potser tens una altra feina o potser estàs fent no sé què, llavors reps una notificació, els hi dius per WhatsApp com tractes amb això? Però Perquè, quan rebo, què vols dir? per Però exemple, tens un concert. tens un concert o una entrevista amb un mitjà WhatsApp. però llavors també els hi comparteixes per Google Calendar o que s'ho apuntin ells a Això és una l'agenda? cosa Tens que tu, moltes Rita, ganes t'encanta fer. de fer el Google Calendar. Perdó, un moment, jo, a totes les meves amigues últimament reben appointments de Google Calendar per anar al teatre, Això per no fa sé què. un dels meus companys del segell, que és l'Aleix, que està amb el Google Calendar, i sempre rebo notificacions de les reunions, dels Skypes, de tot. És que un dia vaig tenir un concert i anar al teatre el mateix dia. O sigui, em vaig oblidar perquè no m'ho vaig apuntar i llavors a partir d'aleshores una de les dues coses es va cancel·lar i al final em va anar bé, mira. però jo tinc ansietat, llavors vaig decidir que m'ho jo, a apuntaria més, tot. jo, per exemple, soc una persona que s'ho apunta absolutament tot. És que has de ser molt Google organitzat, Calendar, també. agenda de paper, 50.000 llocs diferents perquè necessito tenir-ho tot allà. Ben segur. Però no, amb els artistes els hi dic per WhatsApp, i llavors sí que tenim drives comuns de cada banda, i allà doncs, sí que tenen com un apartat d'agenda, un apartat dels concerts, amb tots els detalls dels concerts, bastant organitzat. Droga dura. Necessitava saber aquesta Sí, info. a més, pensa que, clar, jo si tanco una entrevista m'acostumo a apuntar, a vegades no ho faig perquè no me'n recordo, però intento recordar-los sempre, en plan, te recordes que demà tens una entrevista? Perquè m'ha passat alguna vegada de que s'oblidin i truqui el periodista i em digui no han vingut, I tu, saps? ups. I és com... sí. Escolta, continuem amb les preguntes de la Rita, però des de la secció de la Filomena. Remena, Filomena. Vale, doncs la Filomena parlarà amb tu de què vol dir descobrir talents, que és una cosa que a mi m'obsessiona perquè com a persona que necessita l'atenció dels altres, que crec que si vas a estudiar periodisme segurament ets algun tipus d'attention whore per algun motiu o algú Però altre. no vas estudiar No vaig periodisme. estudiar. No, dic que, o sigui, en general. parlant de mi Vale, mateixa, vale. jo crec que sí. La UFE en realitat no, però la resta estem fent un podcast, vam Clarament. estudiar periodisme. Hi ha gent més o menys tímida, però vols atenció dels altres, no passa res. Llavors, jo, quan era petita, era una attention whore i jo tenia un joc mental, és que ara em fa molta vergonya, però és que m'he recordat això i he pensat, ho he d'explicar. Jo m'imaginava que venia un senyor gras amb ulleres de sol i em deia tienes talento, com que algú descobria el meu talent, ¿vale? I I quin era? m'ho deia en castellà, a I quin més, era? jo cantava, perquè Disney Channel. Llavors jo estava cantant i venia un tio i em deia tens molt talent, i és això, com en el meu joc doncs jo no sabia anglès encara, llavors m'ho deia en castellà perquè clarament les coses sèries passen en castellà. Llavors la moralina d'aquesta història és que millor no tenir memòria del que pensaves quan ets petit perquè m'ha fet molt cringe en recordar-me d'això, però crec que és una obsessió que tinc, no? Com es descobreix el terreny i com decideixes a qui descobrir, perquè en realitat tu has d'anar a furgar, no? En plan, els artistes que teniu a l'UP, tu com els has arribat a conèixer? Bueno, primer som 3 a l'UP, que sempre m'agrada dir-ho perquè en Ricard i l'Aleix també fan molta feina i en aquest sentit en fan molta de fet. Però els artistes de l'UP, sí, els hem trobat bastant nosaltres. Rebem molts mails de propostes i crec que
només l'Ariana Becasis la vam agafar d'un mail que ens va enviar. La resta ha sigut que ja hem arribat de moltes maneres i et diré que de les maneres que més hem arribat ha sigut via Instagram. És que això ho volia preguntar jo també, perquè va venir un cop un noi que ho va patar per TikTok i que llavors a partir d'aleshores va tenir un manager i tal. Llavors suposo que s'està al dia de què passa. Sí, però nosaltres no tant perquè comenci a despuntar a Instagram i tal, perquè sí que és veritat que, per exemple, nosaltres agafem tots els artistes que tenim els hem agafat des de zero, no? Que és una cosa, no és com quan comencen a treure el cap. De fet, els tiets els vam fitxar abans de que traguessin La piscina, no? Vull dir, encara que va ser com la primera cançó que va començar a sonar, o sigui que els agafem des de zero. És més que... És que no et sé dir ben bé, perquè, però com per exemple, funciona el procés? Tu fas una audició. Sí, clar. Els hi veus alguna cosa. Els hi veus alguna cosa. És que no... No, però explica-ho més. Jo necessito que em diguis què he de fer per ser famosa. Vale. No, els hi veus alguna cosa. És que és així. Vull dir, moltes vegades rebem propostes que són molt guais i que són molt bones, però no tenen aquella cosa que et fa dir això és guai, això em pot encaixar, això pot tenir el seu públic. Jo, per exemple, no vull que soni pretensiós, però sí que és veritat que ho veig... O sigui, el meu cervell de seguida funciona com... Estic davant d'una proposta i el meu cervell el comença com a col·locar, no? Això tal periodista li agradarà, això tal programació també... Si no passa en aquest seguit de coses, és un no, saps? Però no és tant perquè has de ser superbo, has de tenir una veu que no sé què, has de... No, és una cosa que està allà i que ho tens o no ho tens, o m'arriba o no m'arriba. O sigui, tu identifiques necessitats també una mica, tipus, crec que ara falta això, o fins i tot dintre de Loop mateix, no? Ara ens falta... Sí, això sí, per exemple, dins de Loop intentem que no hi hagi mai dos artistes fent el mateix, per exemple, perquè tothom tingui el seu lloc. Exacte, perquè en realitat tenen rotllos diferents. Sí. Per exemple, la Paula i la Marion Harper, depèn de com, tampoc es diferencien tant, però els detallets amb elles dues... els detallets són els més diferents de tot el que tenim a Loop. Però intentem que no s'assemblin molt per això, no? Perquè, és tornar una altra vegada al tema de les cures, no? Una mica de que, òbviament, si tu ets un artista i estàs en un segell petit, a més, que menys que sentir que tu tens el teu lloc allà, no? Perquè no volem com competències dins del mateix segell, inclús per mi és molt millor perquè a l'hora de fer propostes, no? És com, aquí trio, aquest o aquest, no? Llavors és com que tothom té el seu estil, el seu circuit, el seu lloc, llavors és molt més fàcil així. I com que els artistes comencen, o sigui, has dit que treuen les primeres cançons quan ja estan a Loop, llavors què fas? No els has vist actuar en directe, per exemple? Escoltes les seves cançons? És que t'ho juro que em fascina aquest tema. Sí, bé, normalment, quan ens interessa un artista, normalment hi ha missatges directes. Funciona així. La Paula, de fet, sempre explica que jo li vaig enviar un missatge directe per Twitter. I en aquell llavors portàvem, crec que el segell portava un any o així, només teníem la Marion Harper, i li vaig dir, hola, estàs buscant segell, no? I a partir d'aquí va començar tot. Llavors, enviem un missatge i sempre fem un primer tempteig de en quin punt estàs com a artista, t'interessaria tenir segell o no, perquè hi ha molts artistes que no volen, no? I que volen fer la seva i completament cap problema, entendible. I si ens diuen que sí, llavors ja fem una reunió presencial, òbviament ens escoltem la música que tingui penjada i demanem si té música nova que ens la passi, perquè això és important, perquè al final un artista pot tenir música publicada i que el que vulgui fer els propers mesos no tingui res a veure, no? També. Llavors ens agrada com sentir el que ja ha penjat i el camí que ell vol agafar artísticament i musicalment. Clar, i llavors la part del directe com la feu? La part del directe, en quin sentit? Sí, com ho proveu, el que deia la Rita, si no els has vist mai. Hi ha gent que, ho parlàvem amb l'Aitana, de fet, l'altre dia, en plan, que té superbona veu, però que llavors la veus a l'escenari i és com un peix bullit. Llavors, què passa, saps? Ja, pobra Aitana. Ara no vindrà mai. No, és una cosa que he dit jo. Però l'Aitana? Sí, però és que és veritat. Mira, jo era Team Amaya, no passa res, però vull dir que a mi em va passar que ella m'agradava molt, trobo que té molt rotllazo, que cantava superbé i que després em surten a Instagram vídeos dels seus concerts i penso, pobra, és que... No et convenç. No. Rita, jo vaig anar a veure un concert d'OT, que ho vaig cobrir per Núvol, i la vaig veure en directe i vaig pensar, que fort, o sigui, és ben bé el d'omplir l'escenari, no omple, o sigui... Però això li passava a la Dua Lipa al principi, Això és veritat, és una i ara la veies a l'escenari i flipes. O sigui, es pot entrenar, Bueno, l'Aitana l'estan intentant entrenar i no pren a ballar, pobra. O sigui, realment... És que jo crec que ella vol fer una altra cosa, també. Jo crec que ella vol fer balades i li deuen
deuen voler... Bueno, no Poder sé. sí, no ho sé. És igual, no No, criticarem. clar, el directe, a vegades sí que hem vist els artistes abans de fitxar-los i els que no, doncs, bueno, al final és un risc que corres com a segell i, no? I bueno, l'acceptes tal com ve i ja està. Veus directes que dius, hòstia, L'acceptes tal com ve. s'ha de treballar això, i altres que dius, vale, aquí ja, però normalment partint de la base de que són artistes que comencen, els directes, òbviament, s'han de treballar sempre moltíssim. Molt. Llavors nosaltres també fem una mica aquesta feina d'anar als concerts, de veure què funciona, què no funciona, estar una mica pendent del públic, no? Perquè l'energia del públic és molt interessant veure com funciona durant un concert, veus si el setlist funciona o no funciona, veus perfectament quan el públic desconnecta durant una cançó i dius aquesta cançó aquí no funciona, s'ha de moure. Vull dir que també hi ha una... Clar, és que no és només tenim un artista, li busquem bolos, gravem, editem i fem premsa, sinó que hi ha tota una feina global de Sembla una feina tan guai. anem a pujar un artista des de la base, no? Però, i llavors hi ha un moment en què pots deixar d'anar als bolos? En plan, aquest ja ho fa bé, sé que ja no hi haig d'anar. Ah, com quan ja no portes els teus fills al col·le i poden anar sols. Sí, jo em sento molt malament quan no hi vaig, Per exemple, al principi me'n recordo de l'UP que anava a tots. Això amb alguna companya de professió fa poc ho parlava, perquè em deia, és que tu anaves a tots, i jo pensava, jolín, els meus artistes pensaran que ella va a tots i jo no. Però, clar, arriba un punt que no pots, no? Perquè al final et passes la setmana currant i al cap de setmana vols veure els teus amics i la teva família i ja està. Però sí, arriba un punt que ja volen sols, no? Una mica això, i ja està. Però, bueno, a mi m'agrada molt els concerts, perquè al final la meva feina és molt solitària, no? De telèfons, mails, i els concerts ho veus com tot fet realitat, tot el que has estat currant. Clar, t'ha de compensar, no? Clar, perquè al final jo també faig tota la feina de producció, que és fer que tot el bolo, quan l'artista arribi allà, estigui tot perfecte i ells només s'hagin d'encarregar de fer proves de so, pujar a l'escenari i que tot vagi rodat, no? Vull dir que sí, és una feina. Sí. Tens alguna pregunta més, Rita? No, una heroïna, només vull dir. Sí, totalment. We love an organized queen, amb la seva agenda. Jo és que tenia una pregunta i se m'ha oblidat, però bueno, si em ve després la faig. Passem a les decisions de merda. Decisions de merda. Vale, ara que parlàvem del talent, que és una cosa que també em fascina perquè és com el factor it, no? Que diuen en anglès, que és, no sé exactament què és, o sigui, pots ser bona alguna cosa però potser no tens talent o pots... O sigui, és una cosa molt rara. A l'Aitana li deien, Aitana, tienes luz. Tienes luz. Tienes luz. Li deien tots els del jurat i jo pensava, bueno, clar, perquè acaba de desafinar i llavors però té talent també, o sigui, tu saps que aquesta noia té talent, llavors li deien tienes luz, és algo més, ja està, perdó. Però a mi també m'agrada dir que hi ha molta gent amb molt de talent que no acaba fent res i gent que no en té, que acaba triomfant, que hi ha un factor de sort que ningú controla i que està allà i és molt important. I com que és aquesta mena de cosa estranya que no pots dir, mira, és això no pots fer una llista i dir, tot això són els factors que vol dir que tens talent. Doncs és una cosa que a mi, no sé, em fascina, em sembla molt raro. I també perquè molts cops ho fem servir per parlar d'artistes, del col·lectiu així més artístic, perquè és més fàcil, suposo, explicar les coses que no entenem del món de la música o de l'art i, bueno, el talent, que serà el que Déu vulgui, no sé, és això. Però en realitat s'ha de tenir talent per moltes professions i també per la professió de management que ara estem parlant ara, que ara parlam això de que fàcil que ho poses i com es nota quan algú ajuda i algú no. I jo volia aprofitar això també per parlar de la situació de les dones en la indústria de la música, perquè sí que s'ha parlat moltes vegades de la situació de les dones en tant que artistes, que són la cara que veiem. Però quan he trobat dades de les dones en el món de la música, en plan backstage, són una mica sorprenents, perquè hi ha moltes dones treballant darrere la cortina. El que passa... A veure, espera, que tinc aquí les xifres. Vaig trobar un article d'en The Rock de 2018, que espero que les coses hagin millorat des de llavors, però que, bueno, potser no, però que explicava que, tot i que en els estudis musicals hi ha un 54% de dones i en el món laboral de la música darrere les cortines hi ha un 45%, a la direcció d'empreses i projectes top només són un 16%, que em sembla una diferència superforta. I què més? Així, en el management de sales i segells hi ha un 38% de dones. D'aquest 38%, només una quarta part té responsabilitats. I són unes xifres que em semblen molt fortes, sobretot comparant en què hi ha pràcticament la meitat de dones pencant i picant pedra. I llavors jo volia buscar exemples que segurament no coneixem de dones que en la història de la música van fer aquest paper darrere la cortina i que gràcies a elles
doncs vam tenir icones musicals que no sabíem. Una d'elles és Lil Hardin Armstrong, que era la segona dona Louis Armstrong, que era pianista i mànager, a qui se li atribueix l'èxit comercial de Louis Armstrong, que és, bueno, tothom, no cal saber que tothom el té al cap, perquè va ser ella la que va organitzar la banda i les gravacions del Louis Armstrong Hot 5, i bueno, el va portar a l'èxit i ara aquí està. Un altre cas superdivertit que vaig trobar va ser una dona que es deia Helena Oakley Dance, no sé si diré bé, que era periodista i crítica de jazz, però va començar també a fer de mànager, va portar Duke Ellington, Louis Armstrong, va començar a promoure els concerts mixtes quan encara se separava per raça, i que em sembla un cas superdivertit perquè aquesta dona, a més de fer mànager, abans que deia la Rita, què estàs fent? És que ho acabo de llegir avançat i estic flipant, digues. Vale, és que la Rita feia una cara molt... Spoiler. Sí, spoiler, doncs aquesta dona, quan va haver-hi la Segona Guerra Mundial, va dir, bueno, no sé, m'allisto a l'exèrcit per començar a fer... Es va allistar voluntàriament per fer operacions secretes com a tècnica de ràdio en zones ocupades a França. Quan es va avorrir d'això, es va dedicar a formar alemanys renegats perquè fossin espies del cantó dels aliats i, bueno, quan va acabar tot això va tornar als Estats Units i va seguir treballant de manager en plan, aquí no passa res. Exacte. Clar, llavors jo volia que, com a joc / experiència wholesome, volia que si totes teníeu algun referent dona que no sempre estigui a primera línia, però que realment us ajudi a reconèixer la feina que es fa darrere la cortina per les dones, que no cal que sigui el món de la música, però em sembla que passa a totes les professions, a més. Sí. No sé si teniu... Bueno, jo el tinc claríssim, que és la meva mare. O sigui, la meva mare és una persona que tota la vida s'ha dedicat al món dels museus, que mai ha dirigit un museu ni ha sigut una persona que ha fet com la feina de... O sigui, no fa les típiques feines que t'imagines que la gent fa en un museu, i crec que fa potser el que més s'assembla, no?, a fer com de mànager a la música doncs, de dintre d'un museu, i crec que bueno, o sigui, jo crec que això ho he vist a casa bastant de la feina administrativa, d'assegurar-te que una cosa funcioni i alhora com veure els talents i fer-los despuntar i agafar una cosa i fer que brilli. Jo això ho veig en la meva mare. Mama, t'estimo. Jo crec, clar, és que jo també anava a dir els museus, perquè o sigui, a mi em passa, clar, jo no conec tant el món de la música, i és veritat que a mi em sorprèn que hi hagi moltes dones darrere del món de la música, perquè no és la imatge que es percep des de fora, vull dir, com així, sobretot a nivell més de management, producció i tal, i no era conscient que hi havia aquests números, suposo que per lo de sempre, perquè només veiem lo de... I llavors sí que anava a dir, ara és lo típic que et diuen un nom i no et ve ningú al cap, però vull dir, com anava a dir, en el món dels museus és claríssim, saps? O sigui, com a tot arreu hi ha dones, és increïble, i després els directors de museus, cada cop hi ha més dones, però majoritàriament són homes. Però és que en general aquesta feina de formigueta és molt de dones, o sigui, com d'estar allà i no... I fins i tot, això ho parlàvem el dia de... O sigui, la feina de gestió i com no era igual de valorada, fins i tot si la feia un home o si la feia una dona, no? Vull dir que... Sí, jo crec que al final és classisme, és que no sé com dir-ho, o elitisme, no? Que ens pensem, doncs el que deies la Ofe del talent, no? Que ens pensem que clar, el talent és una gran cosa, no? Que és espiritual i que no sé què, però l'altre també és talent, no? Sí, jo anava a dir que l'altre dia, el dia que vam fer el programa nosaltres soles, que vaig dir que el món de la producció és superimportant i que molts cops no es valora, jo tinc la sensació que les millors productores del país són dones i de fet la majoria són dones, i és una feina que és absolutament imprescindible, anava a dir necessària, no, supernecessària, absolutament imprescindible, i són feines que són d'això, no? D'aconseguir que les coses funcionin, de gent superorganitzada, i acostumen a ser dones totes. Vull dir, no tinc números tampoc perquè no ho he mirat, però... Sí, jo crec que el que dèiem al principi de fer que les coses passin és bastant de dona. Jo tinc la sensació, no ho sé. Sí. Jo quan millor treballo és amb dones, he de dir, per exemple, en tots els àmbits. O sigui, totes les dones que m'he trobat per gestionar concerts, entrevistes, és quan les coses flueixen més fàcil, saps? I jo, per exemple, quan em vaig posar en aquesta professió no tenia cap mena de referent. Sí que tenia, sempre ho dic, la Maria Blai, que és la noia que va descobrir la Núria Graham i tal, que tenia una empresa de management, que no sortirà la paraula, llavors, i que sí que la veia com, hòstia, això que fa aquesta noia és molt guai, no? I a partir d'aquí vaig pensar, potser és una professió, perquè si no, també és una professió que
ningú et diu que vols ser de gran, vull ser mànager, no? Perquè què estudies, què fas, què... És que hi ha professions que no tenen nom de professió com a tal. O sigui, soc mànager, sí, perfecte, però què fa un mànager? La gent em pregunta, però què has estudiat? Què has Jo, estudiat? història de l'art. Història de l'art. Història de l'art, i soc profe, a més a més. Vull dir, durant un temps vaig fer de profe. Vull dir que això va ser una cosa que vaig anar a petar i m'hi vaig trobar i n'he après i m'he format sobre la marxa. Però jo haig de dir que la Paquita Sales ha revalorat la història del management, perquè jo ara quan deies, quan t'has bloquejat i no sabies dir management, he pensat en la Paquita Sales i PS Management. PS Management. Dios, que bona aquesta sèrie. És boníssima. Però és veritat, o sigui, jo realment fins a la Paquita Sales no havia vist mai com una dona, a més de mitjana edat, diguem cap a gran, gestionant actrius, no? O actors i actrius, doncs no ho havia vist mai així com a... Clar. Saps? Com a feina... Bueno, la del Joey a Friends. Ho estava pensant. és que jo l'Estel. L'Estel. Brutal. No, però sí, és que és una feina que hi és i que és molt necessària. Abans amb l'Ofèlia ho dèiem, no, fora, que al final, quan tu vas a veure un concert, i a mi em passava, abans de dedicar-me a això, no? Vas a veure un concert i et penses que l'artista puja a l'escenari i que fa mitja hora que està allà i que allò ha aparegut del no-res, no? I no penses en tota la gent que hi ha darrere perquè aquell dia passi, aquell moment passi perquè tu puguis estar asseguda en aquella butaca o dreta ara ja, no? Amb la teva cervesa mirant un concert. No n'ets conscient fins que no t'hi dediques de tot el que ha de passar per arribar a aquell punt. L'altre dia el Dani Cantó va fer un tuit que crec que també és mànager, ell crec que es dedica a la música, va fer un tuit de les hores que implicava i com les tasques que ell havia de fer perquè un artista al final acabés a dalt de l'escenari. I era en plan, et lleves pel matí, no sé què, mails, tal, llavors arribes, proves de so, llavors concert, llavors post... És molt llarg. I abans ho dèiem també amb l'Ofèlia, que no és una cosa que l'artista arriba... Bueno, clar, si ets... Doncs potser l'Aitana sí que ho fa això, no? Però amb els artistes d'aquí ja et dic jo que no. Vull dir, moltes vegades tens proves de so a les 2 del migdia i toques a les 11 de la nit i entremig què fas si estàs a 200 quilòmetres de casa teva, no? Sí. Pues passar l'estona com pots i són unes hores que l'artista està allà passant el temps fins que arriba l'hora del concert i que això, òbviament, la gent no ho veu, no? No. Hi ha aquest tema que deies abans de les feines aquestes que són més com organitzatives o de fer que les coses passin, que són feines que segurament no valorem perquè no tenen el factor geni aquest que atribuïm a altres coses, que a mi em passava abans... Bueno, jo vaig estudiar música, vale? I potser anava una mica impregnada del rotllo. Jo pensava, treballem molt, assagem molt, no sé què, i llavors pensava, però és que clar, què fan a les oficines? No pot ser que estiguis tot el dia enviant correus, això no és una feina. I després, quan he començat a treballar d'aquestes coses, realment sí que estàs enviant correus, però perquè si no els envies no funcionen les coses. I és feina, et penses, no, és una cosa que, bueno, ho fas, ho envies i ja està. No, és molta feina. No, i a més que tens una llista de coses que has de fer i el fotut és que es van afegint coses, no? Perquè mentre estàs treballant et truca no sé qui o et demanen no sé què, llavors has de deixar davant d'allò que estàs fent per afegir més coses i al final no s'acaba mai, no s'acaba mai. Escolta, Mary, a mi ara m'agradaria imaginar-te com la Paquita Sales de la música jove catalana. Sisplau. Moltes gràcies per venir. A vosaltres. Gent de merda. Aquestes que sonen són la Rombo. Nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius i som gent de merda gràcies a la inestimable ajuda del David Camilleri, l'Andrei Ignat i el Nacho Medina, que fan que tot soni i es vegi bé, la Clàudia Torrents, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Caravent, la veu més sexy a Catalunya. La setmana que ve més. Adéu, noies. Adéu. Radio Primavera Sound.